Tot just ara fa 3 anys, un grup de més de 100 persones arreu del país i que estimem el teatre musical, estrenàrem a Sant Vicenç dels Horts la nostra versió amateur del musical Els Miserables. Avui, confinats darrere les barricades però mai rendits, ens hem retrobat virtualment per celebrar, tots junts i cantant plegats, aquell moment tan i tan significatiu per les nostres vides, per tot el que vàrem conviure i aprendre aquells dies. És cert, però avui també cantem per un nou demà després del confinament. El virus el guanyarem amb l'esforç del poble sencer, conjurats fent pinya al costat de tants i tants professionals de la salut, però també de l'àmbit social, de l'educació, que ens han precedit assenyalant el camí. Compromís, lliurament personal i un enorme desig de futur, de construir junts aquest nou demà. Escolteu les nostres veus, som tot un poble que s'ha alçat. Ja ens hem cansat d'estar sotmesos, reclamem la llibertat. Som mil cors cantant plegats, som el batec d'aquests tambors.